Tanquem el bloc dels esports parlant de pàdel, perquè Ari Sánchez i Paula José María han aconseguit un nou títol a Vigo. Es tracta del cinquè torneig del 2023 i el quart de manera consecutiva. La reusenca i la de Moraleja han superat, com no podia ser d'una altra manera, a les número 2 del món, Gemma Triay i Alejandra Salazar, per 6-2 i 6-3. Un resultat que les manté com a números 1 del rànquing i també les catapulta cap a la primera plaça de la Reis 2023. Sense temps per descansar, aquesta setmana el binomi català-extremeny buscarà el sisè títol de l'any a Dinamarca.